Benvinguts al videoblog Esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem de com fer-se fastigosament ric a l'Àsia emergent, d'en Mohsin Hamid, traducció de Carles Miró i publicat per Edicions del Periscopi. Aquest no és un llibre d'autoajuda normal. De fet, no és un llibre d'autoajuda, és una novel·la amb tots els èxits. El primer aspecte que ens crida l'atenció, sobretot, és l'ús de la segona persona del singular. En tot moment el narrador parla del lector, és a dir, el protagonista de la història és el mateix lector, perquè es refereix al que et passa a tu al llarg de la novel·la. Aquesta característica, potser habitual en els llibres d'autoajuda, fa que el lector participi en l'acció com a protagonista. En Mohsin Hamid ens situa en un país de l'Àsia emergent que s'assembla molt al seu Pakistan natal. Ens parla d'un noi pobre que viu en un entorn rural i que va a viure a ciutat, on treballa el seu pare, i com a partir d'aquí la seva vida canvia radicalment. Ens parla de com són les ciutats d'aquest país, de l'Àsia emergent, de com sobreviu la família, de com ell s'adapta a la situació i comença a progressar econòmicament. La novel·la és un repàs a la vida d'aquest noi de poble que s'arriba a convertir en un magnat de l'aigua embotellada. Ho fa a través d'episodis curiosos de la seva vida, divertits, però també realistes, i estones tendres i profunds. Cada episodi ens exemplifica un consell per fer-se fastigosament ric a l'Àsia emergent. Aquesta és la part de paròdia dels llibres d'autoajuda, perquè, com bé diu ell mateix, aquest no és un llibre d'autoajuda convencional. Com fer-se fastigosament ric a l'Àsia emergent ens fa somriure tot sovint. L'autor escriu sobre una realitat que ens cau relativament lluny, però d'una manera sorneguera, i amb aquest punt d'humor que la fa diferent i que la converteix en un llibre molt recomanable per aprendre com no fer-se fastigosament ric.